¿Qué pasa, Foracoche? ¿Qué pasa, Foracoche? La nostra visita diària al Fòrum dels Fòrums, allà on es cou l'actualitat del dia, més enllà del que llegim als diaris, no? A Foracotxes, doncs sempre és una font alternativa d'informació molt interessant i gairebé imprescindible per les nostres vides. Jo crec que sí. Jo al matí obro El Mundo i Foracotxes. Ah, ben fet que fas. I amb això ja sé què passa a Espanya. Què passa a Foracotxes? Doncs què passa a Espanya. Nois, una pregunta es feien avui a algun usuari de Foracotxes. Una pregunta molt interessant, dona molt de sí. Diu... ¿Qué es lo más bestia que has tirado por el balcón o ventana? Molt bé, molt bé. Qui no s'ha preguntat mai això? Ah. Tots hem tirat alguna coseta. No? Per fer la broma, un pinyol d'oliva, alguna coseta, no? Nou. Que ho tira vosaltres, va, ja prescrit. Ja prescrit. Si fa molts anys ha prescrit. Ja tirava globus d'aigua. Mira, sí. Jo un ou amb uns paletes que feien globus... soroll. Com? Un ou amb uns paletes que feien soroll i em deixaven dormir a migdiada. I els vas tirar un ou amb uns paletes. Estaven treballant. Hijo de puta. A més, porten casca, els paletes. I si et veuen caure l'ou, treuen una paella i es fan un remenat allà. Sí, oh, està, posaven aquelles plaques, saps aquelles plaques que fan per tapar el forat? Que fan de ferro? Sí. En lloc de deixar-les anar suaument... No fa gens de soroll, allò, eh? Plamba! Ah. És que si ho deixes molt a terra pots enganxar els dits. Mira! Et fes així, ho has de deixar fort. Escolta. Et candela, no te'n lliuraràs, tu que has tirat pel balcó. Jo un matalàs. Un matalàs. Veus per què et preguntava si tenies parella o no? Perquè mira quins rampells que té. Mira, el trampol serà tu i el dit! Però era una casa, no us imagineu anar a un bloc de... No, és un cinquè pis, eh? Era teu, o sigui, el que hi havia baix era teu, no? Era pati. Sí, sí. Sí. Ah, d'acord. Jair, tu què? És que encara no ha prescrit. No ha prescrit? No ha prescrit. O sigui, una vegada vaig tirar... No, vaig tirar una bossa, sí? Una bossa de supermercat plena d'aigua. Sobre un cotxe. I no, crec que ha prescrit ja. Bueno, no ho sé. En fi, ja parlarem. Escolteu, la primera resposta... Que quina serà, doncs? A tu madre! Bueno, espereu. Espereu que ja fa molt que fem Foracotxes i diu, ostres, ja la podies haver obviat, no? Que ja ens veiem a venir, el xiste ja no fa gràcia. Però és que el tio diu, he dit, lo siento, sure, pero desde que estoy en Foracotxes siento la necesidad de meterme con la madre de todo el mundo. Oh, però això és bonic, eh? Que tingui aquest moment de... Sí. Aquest detall de després dir, escolta, no tinc res personal en contra de la teva mare, però tu has preguntat això i havia de sortir. I jo t'ho dic, clar, que pot ser un drama, que potser la mare d'aquest hermano va caure per un balcó, llavors és una broma desafortunada. Llavors sí, seria mala pata, eh, també. Mira que hi ha Foracotxeros, just vas encertar el que va caure la mare per la finestra. També seria culpa seva per demanar que van tirar per la finestra. També, també. Va, una altra resposta. Una sandia a unos aficionados del Chelsea. Això tirat amb mala traça, home, o el mates o el converteixes en un capgros de Vilanova. Que no sé què és més divertit, la veritat. Oh, quina impressió que t'ha de fer tu bastant tranquil i et cau una cindria al cap, eh? Pof. Sí, perquè el cop diu... Ai, espero que fos una madureta, no? Espero. I que caigués a terra. Estremig, no passés res, se la poguessin menjar els del Chelsea, que els agrada molt. Una altra, una cosa més contundent encara... Una olla a pressió llena de lentejas. Déu-n'hi-do. Una cosa menys contundent, però potser pitjor. Una bolsa llena d'excrementos humanos. Però això, a veure, això és molt premeditat, eh? Sí. No d'excremento, és un plural, eh? És un tio que s'ho ha estat guardant un temps. Diu, i ara ho tirarem. I ara ho tirarem, ara. Vosaltres aneu deixant aquí, que jo quan tingui ple, ho tiraré per la finestra. Ara que ja han escollit Artur Mas, ara ho tiraré per la finestra. Hi ha gent d'aquesta, hi ha gent per tot, eh? I un altre noi que diu, jo no, però m'han tirat una bombona de butano i agua hirviendo con lejía. Què dices? Que això, escolta'm, ja la bombona de butano passi. Sí, perquè tothom pot tenir un problema. Sí, és la manera més ràpida de baixar-la avall, una bombona de butano, tirar-la pel balcó. Butanero, i ja està, pam! Els tios ja estan preparats. Si estan avisats, l'agafen a l'aire i la posen al camió. Sí. Però si això semblen tortures de l'edat mitjana, eh? Sí, perquè... Sobretot la bombona de butano. Això de agua hirviendo con lejía, ja tira aigua bullint, has de tenir mala llet. Però sí. Lleixiu... Sí. Un detallito. Un detallito, sí, però la ferida que et fa, llavors el lleixiu ja t'ho cauteritza, no? Exacte. Lleixiu bullint? Lleixiu bullint. Jo no ho he fet mai, però ara no ho feu a casa, eh? No, respireu. No respireu al bau. Però si ja el lleixiu normal ja no pots respirar, no? Lleixiu bullint.
voy a hacerme una infusión de lejía hirviendo, que me han dicho que quita la mucosidad. No, però quan estàs encostipat, sí, fer bafos de... De lleixiu. De lleixiu? Se'n passa tot, eh? Et queden els pulmons blanquets. Si és fumador, blanquets. Oi, que pulmones más blancos tenía el fallecido. Perquè estaràs mort. I... Vinga, un altre tema, i amb aquest acabarem. Un senyor que diu... Me da pena la gente que jamás ha sacado un producto nuevo de Apple de su caja. Ese aroma y esa emoción de ser el primero que desvirga una preciosa caja de diseño de vanguardia y saca plastificado un iPhone, un iPad, un Mac Pro o incluso un Apple TV. Se l'està buscant, aquest, eh? Se l'està buscant i l'ha trobat directe. Perquè això a Forocotxes ho trobo una temeritat. Doncs mira, se l'ha buscat tant que a la Pole s'ha trobat aquesta resposta. Y a mí me da pena que tus padres sean hermanos. Així està avui Fora Cotxes. Gràcies, Eir. Què passa? Moltes gràcies per veure el vídeo. Si t'ha agradat, clica m'agrada. Ja tardes a subscriure't, surt. I deixa un comentari. Què passa?